Durant la Guerra Civil i la postguerra, moltes obres d'art van desaparèixer de les sales dels museus. Algunes es van enviar a l'estranger, altres a dipòsits. Durant anys van estar guardades en secret a les reserves, mentre el museu seguia el seu dia a dia. Fins que va arribar el moment en què van tornar a veure la llum. Aquest és el cas d'una obra oblidada durant dècades, una obra que el 1937 havia viatjat a París per ser exposada juntament amb el Guernica de Pablo Picasso. Una obra de Francisco Mateos, el milicià ferit. El milicià ferit és una pintura molt especial. El pintor la va fer durant un temps molt complicat. Era en plena guerra civil. I això es reflecteix amb el material que fa servir. Ell reutilitza teles, fa servir uns pigments de baixa qualitat i això afavoreix el deteriorament de la peça. El problema que té el milicià ferit és un problema irreversible i això vol dir que estem davant d'un pacient amb una malaltia crònica. Les capes pictòriques tenen molta pèrdua. De fet, hi ha com a mínim un 20% de pèrdua en aquesta obra. Si no fixem la capa pictòrica, amb el temps s'acabarà autodestruint. Estem al juliol del 1936, quan s'inicia la Guerra Civil espanyola. El govern espanyol decideix aprofitar una exposició que havia de tenir lloc a París l'any 1937, l'exposició internacional de París. Aquest pavelló, que en principi tenia que tenir una naturalesa més aviat industrial, per dir-ho d'alguna manera, acaba tenint una naturalesa gairebé artística, amb una sèrie d'artistes que participen. Pot ser el més emblemàtic, el que tothom coneix, és el Guernica de Picasso. Molts d'ells artistes molt poc coneguts, entre ells el propi Francisco Mateos. En certa manera, el que es volia mostrar és tot el desplegament dels efectes que té una guerra sobre una població i, d'alguna manera, fer un acte de contrapropaganda. Estic en el procés de fixant la capa pictòrica, de fixant els aixecaments que té la pintura. Doncs ara agafo el pinzell, el carrego d'un adhesiu sintètic, que fem servir en aquest cas, i amb molt de compte aplico l'adhesiu a la zona aixecada. Per a poder conservar l'obra, els restauradors necessiten entendre-la. Ja no és possible preguntar al seu creador, per tant, han d'investigar com són les parts que falten i fins i tot si hi ha algun element més amagat. Com que hem vist que la tela té molts gruixos i molt de relleu i pensem que potser a sota de la capa pictòrica hi ha alguna capa més, doncs decidim fer una reflectografia. Clar, a la zona on no ha caigut la capa pictòrica del milicià ferit, no veurem la capa de sota. Exacte. I només a les zones aquestes, no? Exacte, de la llacuna. Quan fem la reflectografia, en general busquem el dibuix preparatori i en aquest cas, en aquest sentit, no ens ha donat gaire informació. Vèiem que amb la reflectografia no podíem entrar més endins de les capes. I per això hem pensat que una imatge de raig X ens serviria més.
Amb aquesta radiografia el que podem arribar a la conclusió que està feta amb dues teles diferents. Aquestes dues teles ja estaven pintades, una vegada o dues, no ho sabem, i aquestes dues teles unides les ha posat en un bastidor i ha tornat a pintar una composició girant 180 graus tot el quadre. Suposo per aprofitar els recursos que disponia en aquell moment. Llavors, distingim composicions amb una de les teles diferent a l'altra. I aquestes composicions es poden intuir, però no les podem definir concretament. Doncs aquí veiem la franja d'unió de les dues teles. Aquesta que està per sota ha estat arrencada. Aquí sí que es veuen les diferents, s'intueixen les ubicacions de les cares. El milicià ferit és un títol profètic, perquè no sols està ferit el seu protagonista, la pintura també ha acabat greument malmesa. Fins ara, la ciència ens ha revelat que sota el milicià ferit hi ha una altra pintura amagada, però ni la radiografia ni la reflectografia ens permeten veure amb claredat ni aquestes pintures ni l'original. Quan s'acaba l'exposició del Pavelló de la República de 1937, obres com el milicià ferit o aquestes litografies també de Francisco Mateos han de tornar a l'Estat. On tornen? Tornen a Barcelona. Per què? Perquè Barcelona és la capital del govern de la República en aquests moments. Aquestes obres tornen i acaben dipositades, en la seva majoria, aquí a unes dependències del Palau Nacional durant dècades. Quan la investigació del restaurador sembla haver topat amb un carreró sense sortida, l'hemeroteca els regala una nova pista. Aquí la tenim. Aquesta és l'única imatge que tenim de l'obra en el seu estat original i va sortir reproduïda al diari Meridià enmig de la Guerra Civil, l'any 1938. Tenim la fotografia del 1938 que ens dona certes pistes de les zones que estan perdudes. És molt característic el relleu de la pintura i el relleu en la fotografia no es veu. Per tant, el relleu jo no sé com era en les zones perdudes i és molt difícil retocar això. Les vies per recuperar el milicià ferit s'esgoten. Quina serà la fórmula que pot ajudar els restauradors? A mi, què em preocupa? Hem treballat moltíssim amb aquesta obra, moltes hores. I resulta que, malgrat tot, encara no podem llegir bé el que s'hi representa. És tanta pintura que falta i d'alguna manera no podem estar segurs com era abans. Sí que tenim una fotografia de com era, però és en blanc i negre i no ens dona suficient informació. Bueno, jo crec que ara, avui en dia, amb aquests nous sistemes informàtics que són capaços d'aprendre de la informació que els hi dones i simular el que han après, i una vegada aquest sistema aprèn, jo li puc demanar, vinga, acaben de fer aquesta part, com la faries? Òbviament, sempre és especulatiu, perquè no podrem estar segurs de que... Però això és molt interessant, perquè si anem a fer una especulació, vol dir que la fem a part, no la fem sobre l'obra, la fem en una altra, ja veurem quin suport o el que sigui. És a dir, anem a fer una recreació, entenc. Sí, sí. Veiem uns soldats a la trinxera
que estan, d'alguna manera, ajudant el seu company que ha estat ferit. Un està protegint la posició amb la seva arma, l'altre sembla que li està tapant la ferida. D'alguna manera ens evoca la imatge, diguéssim, la iconografia d'una pietat. És una obra que tenia molt de propaganda, de dir, escolta, els nostres soldats, els del nostre bàndol, es recolzen entre si i d'alguna manera som els bons. Era una forma, d'alguna manera, de, insisteixo, en aquesta dialèctica de propaganda, de dir, nosaltres protegim els nostres. Finalment, ha estat una intel·ligència artificial la que ha ajudat als restauradors a imaginar i entendre quin era el missatge que Mateos va voler transmetre. Aquesta nova tecnologia no és invasiva i, sota la supervisió i direcció adequada, obre nous horitzons. Amb nosaltres, conservadors restauradors, les nostres decisions són preses de manera conscient. I això vol dir que quan decidim no tocar una obra ho fem de manera conscient. I en aquest cas, jo crec que el missatge és més important de no retocar l'obra que retocar-la. La idea d'exposar aquesta obra la trobo molt encertada, perquè és una obra que cal ensenyar, explica la seva història, té com a seu dret a ser exposat.